Els 20 minuts que va jugar al camp de l'Oriola li van servir per guanyar molta confiança. Ignasi vol anar a poc i, sobretot, el que més li interessa és aprofitar al màxim els minuts que li pugui donar el tècnic Manolo Márquez d'aquí a final de temporada. Durant l'estona que va estar al damunt del terreny de joc, va demostrar que una de les seves virtuts és generar ocasions de gol, principalment degut a la seva mobilitat. Va faltar per jo el gol, per estar del tot satisfets, i bueno, són dos punts que van perdre, però bueno, hi ha que seguir sumant, i ara ve aquesta setmana, que és molt important per nosaltres. Per altra banda, Robert Simón va ser operat ahir a la tarda de la fractura a l'envan nasal i en les properes hores serà donat d'alta. Aproximadament en un termini d'un parell de setmanes podrà començar a córrer amb una màscara protectora.